És especialment important des d'un punt de vista no només turístic, sinó per nosaltres també a nivell científic, és com un petit experiment a escala. Es tracta del monitoratge de la platja de Calamilló, un estudi periòdic que realitza el SOCIBI i MEDEA des del 2011. Ho fan dos pics per any, a l'hivern i a l'estiu, campanya que s'ha realitzat aquesta setmana. Cal pensar que no tenim gaire idea dels processos que manen en la morfodinàmica de les platges, en l'evolució de les nostres platges. Són processos que estan lligats a l'onatge, estan lligats als corrents, estan lligats a la forma de la platja, a la ruptura de l'onatge, a tota la turbulència. Amb això nosaltres donem dades als investigadors perquè puguin estudiar en curt termini i en llarg termini aquests processos físics i per poder tenir i millorar les eines de predicció d'evolució de les platges. Per fer-ho utilitzen diferents eines. La Beach Monitoring Facility, aquí té un sistema de 5 càmeres de monitorització a dalt de tot de l'hotel Sentido Castell de Mar. Amb això tenim un tipus de producte d'imatge, que són les Time Exposure, després tenim les Snapshot, i amb això estudiem l'evolució de la línia de la costa, però també podem localitzar quina és la forma del fons per la zona de ruptura de les zones. Imatges a les quals es pot accedir lliurement a través del web del SOCIB. A banda d'això, els investigadors agafen mostres de sediments i realitzen batimetries de la platja. Aquest instrument és un RTK, és un GPS, ens dona dades de la nostra posició, no només en el pla, en XY, per dir-ho d'una manera, sinó també ens dona la nostra posició en alçada. D'aquesta manera, nosaltres, caminant per la platja i fins i tot fins a la platja submergida fins a 90 centímetres, nosaltres podem saber quina és la forma de la platja. I d'aquesta manera podem estudiar si hi ha hagut erosió o si hi ha hagut acumulació de sediments. L'encarregat de mesurar l'onatge i els corrents és un correntímetre submergit, i per estudiar el fons es fa des d'aquesta barca. Està muntada l'ecosonda Multifeix, és un aparell d'alta tecnologia que el que fa és agafar dades d'alta resolució de com és el fons, amb això obtenim les dades de la profunditat del fons, però també el que tenim, segons com és la senyal que ens arriba, podem intentar saber si el que tenim al submergit és sorra, posidònia o roca. Amb això es poden estudiar processos a curta i a llarga escala i així saber quina és la dinàmica de la platja.